I però una miqueta per l'esquerra. Y ya está. Lo que... Jo canviaria els jocs, que estiguis tu aquí amb el marcador. O que estigui el marcador aquí i que guanyi el marcador encantat al mig. Sí. Però el cable aquest arriba a l'altra punta. Vull dir, si l'encara està... No, perquè jo no podria portar la sala. Ara, coño, hòstia. Quan fa la quarta falta... No sé què m'estic tenint, diríem que és un cable que no és nostre i ja. Raül, podem eixamplar una mica el pas? Perquè jo estic bé. Ara sí? Perquè així deixem aquí una mica més d'amplada i haurem menys entrebanc. Ara la arreglo jo. No et preocupis. Bueno, ja està bé. Ja, m'ha arribat a ver si tiene un poco de juego. Ah, sí, de juego. Voy a buscarla. Pequeña. sería... ¿Qué más? La
Aina. Qui juguen a la tarda i mitja o així, que no les no, però al Barça no estan aquí. Divendres, Cristiano Urana. Què busques? Perquè tot el que perquè ja la mare de l'aire. La violència del poble. Es la otra. Opa, El Victoria estaràs? El Victoria estaràs? Per què? Perquè la fem un noi que... Ara mirarem com va. Ah, pues entonces no me había pasado, es que me llega. ¿Vale? Una sola calle de la vida. Vale, esto es lo que más se acerca. No va más. Mira't a la vinya. Era un mal prec. Sí o què? García. García l'ha pagat, serà de nit. Ha pagat. Ja ho pagat. No m'has de saludar.
si mejora de alguna manera, porque ya no sé cómo ha llegado. Ya está. Es así, no hay más. Hay que hacer el agujero más ancho.
ha algun àrbitre del partit o ha fet qualsevol? És com aquella. Que sea la espalda. Els canvis, si són 5 i 5, has de canviar-los o heu de fermar, sí? Heu de fermar? Vale, si veieu que pel tema de tratar la llum has de començar a picar entre sud, una cosa, Anem a esperar i... és d'espaldi, és d'estables. A la pista com estarà?
s'atura amb el crono, llavors si s'atura amb el crono és possessió, s'atura amb el crono, si s'atura amb el crono és possessió.
Era flexionat. El contacte sí amb el cos.
¿Qué tal, señor? ¿Cómo está?
Because my parents are outside without ticket. Jo no sé si arribo. La cabeza no conmigo. Bé, bé, no? Que anireu a la punt, no? Prim d'aquesta tirada. La merda. Falta... No, això tampoc és dejarle menys del tot. Oh, tio, vas no parir. Mira, ahora le robaré la silla a alguien. Voy a poner en las crucecitas ya. No, es que va a ganar tu partida, que ya
Vale,
Sí!